Hola, això és Finances en Valencià. Pues jo conec a un que aquest tio va palmar tot en la bolsa. Això, més, la bolsa és un casino. La bolsa és un casino. Bé, avui primer te vaig explicar ràpidament i perquè vegues i facis una idea ràpida de què és la borsa de valors. Després te vaig a intentar explicar a partir de lo que jo crec perquè la bolsa té la imatge que té, que molta gent pensa que és un casino, i finalment te mostraré la meva situació personal perquè pugues veure un cas real d'aprenentatge i de formació en inversió en bolsa i extraurem algunes conclusions. En fi, tu què creus? La bolsa és un casino? No ho sé, ja ho veurem. Anem allà! Bé, lo primer, de què estem parlant, no? Realment, què és la borsa de valors? Val? La borsa ja era anterior, però se considera el naixement de la borsa moderna a principis del segle XVII en Amsterdam, Holanda, vale? En 1704. Per què naix la borsa moderna? Bàsicament pel comerç. Per exemple, s'anava a Amèrica. Aleshores, si n'hi havia només una persona que corria en tots els gastos, en totes les despeses de l'embarcació, doncs, si l'assaltaven els pirates, si naufragava el que fora, val, era molt arriscat. Val? Una sola persona se jugava molt. Aleshores, decidiren que moltes persones entrarien en aquests viatges, en aquestes embarcacions, i cadascú posava diners i se repartien participacions. I després, si aquest vaixell, aquest barco ja tornava d'Amèrica carregat, es dividia els beneficis, les pedres precioses, el que fora, que havien portat d'Amèrica, entre totes les persones que tenien participacions d'aquesta empresa, no? d'aquest viatge. I així és com naix la bolsa moderna. D'acord? Fins als anys 80 del segle XX n'hi ha una correlació molt clara entre la situació econòmica i la bolsa. I la bolsa, bàsicament, al igual que hem vist en el vaixell, perquè al final necessitava financiar-se per a poder fer aquest viatge a les Amèriques, bàsicament el que era és un model de finançament. La gent que necessitava, que tenia una empresa i volia créixer més o el que fora, acudia a la bolsa per això, per a treure pasta i poder finançar-se. Des dels anys 80 a avui ja no n'hi ha una correlació tan clara entre l'economia i la bolsa. Per exemple, avui podeu veure un exemple claríssim. Si mireu l'economia alemana avui en dia, està passant-ho mal, d'acord? Doncs el DAX alemà, que és l'índex de la bolsa alemana, està en màxims històrics. Això per què passa? Perquè en la bolsa, com sempre vos dic, per exemple, en tot això d'imprimir diners i ficar diners a lo bèstia en el sistema, molts d'aquests diners han anat a parar a la borsa. I per això no se veu tan clarament, no vol dir que no n'hi hagi correlació entre l'economia i la bolsa, però és una correlació a més llarg termini. Per exemple, en el 2020, quan tots sabem el que va passar, a finals de 2020 la bolsa ja se va recuperar. I no cal que vos diga que nosaltres ens tirarem fins al 2021, quasi el 22, per haver de recuperar-nos i reactivar econòmicament l'economia. És a dir, la borsa s'ha convertit en un lloc que, a part de financiar-se, engloba més coses. Però no entrarem ahí per a no fer-ho més complicat. Però bàsicament, com vos ha dit des del seu origen, i el sentit que té la bolsa és finançar-se. Per exemple, vos ha ficat un exemple per a que ho pugueu entendre. Imagineu que tenim una societat que són cafeteries,
que es diu Cafetero SL. Esta societat té 5 cafeteries que cadascuna li ha costat 20.000 euros, val? I està funcionant més o menys bé. Però va al banc i vol fer més cafeteries i el banc li diu, ja tens 5 cafeteries, ja t'ha deixat diners, tal i qual. Val. Doncs Cafetero SL decideix anar a fer una oferta pública d'accions, entrar a cotitzar en bolsa, que se diu. Més o menys se valora en 100.000 euros la SL, pues 5 cafeteries a 20.000, pues val 100.000 euros, d'acord? I se faran accions a 1 euro, d'acord? I per tant n'hi hauran 100.000 accions, val? Doncs els amos de Cafetero SL, perquè volen continuar seguint els amos, se queden la meitat, se queden 50.000 accions. I les altres 50.000 doncs s'ofereixen en bolsa, que tot el món les pot comprar i les fiquen a un preu d'1 euro. Quin és l'objectiu de Cafetero SL? Doncs que la gent compre aquestes accions a 1 euro o a més d'1 euro o a menys, en funció de com vagi la cotització, i que puguen fer més cafeteries. En aquest cas, si traguem els 50.000 redons, podrien fer 2 cafeteries més, això, per finançar-se, d'acord? Què passarà en Cafetero SL? Que si Cafetero SL va passant el temps, van creixent, les cafeteries van bé, cada vegada va generant més diners, etc. Les accions de Cafetero SL, al millor d'1 euro, passen a valer 2 euros i pico. I a l'inrevers, el mateix, si ara Cafetero SL tanca una cafeteria o 2, o entra en problemes, o el que siga, les accions podrien aplegar a valer mig euro o aplegar a 0 si Cafetero SL no prosperara com a empresa. Però bàsicament, per a no liar-vos molt, és això. La bolsa és una forma de finançament, d'acord? Les empreses acudeixen a la bolsa perquè necessiten financiar-se per a créixer. Bé, per què la bolsa té la imatge que té? Que molta gent es pensa que és un casino o sempre està, va, invertir, ho perdràs tot, i, bueno, la imatge que se té de la bolsa, o que molta gent té de la bolsa. Naturalment, el primer que res està relacionat amb una falta de formació, d'acord? Si no profundisses tant en les finances com en la inversió, etc., des de luego no vas a entendre la bolsa i vas a pensar-te això, que és un casino o el que vulguis pensar-te. Com ja veurem en el vídeo de l'educació financera en Espanya, l'educació financera en Espanya brilla per la seva absència. D'acord? I això se trasllada a tant la gent que opera sense haver-se format abans, com la percepció que té molta gent sobre la bolsa. Vosaltres heu de pensar que abans d'invertir en una acció en bolsa heu d'analitzar els 3 estats financers. Heu de veure l'equip directiu que té aquesta empresa. Heu d'analitzar el deute. Heu d'analitzar la capacitat de flux de caixa, de crear caix que té aquesta empresa. Heu de fer una projecció numèrica al valor tant que té com que tindrà en els pròxims 5 anys. És a dir, has d'analitzar moltíssimes coses. I, naturalment, per invertir en bolsa has de formar-te. Formar-te i practicar, cagar-la, etc. Però la principal raó de que se tinga la imatge de que la bolsa és un casino, el que tu vulguis, és la falta de formació. Però és que, a més, estan les
pel·lícules de la bolsa. D'acord? El Lobo de Wall Street, la moderna que va eixir no fa molt, l'antiga també, Wall Street 1, 2, la gran apuesta del margin call, del tio este que va apostar contra la crisi del 2008. Vale. I què tenen en comú totes aquestes pel·lícules? Que analitzen o parlen del trading. Si recordeu en el vídeo dels diferents tipus d'inversió que he provat, el trading només és una part, una manera d'invertir en bolsa, però és que no és ni la millor. Vaig dir, està el value growth investing, la inversió en dividends, etc. Però què passa? Que si jo tinc que fer una pel·lícula de bolsa, no? Què interessa? Por ahí les festes, les dones, les drogues, el tal, la dopamina, ahí el tio, compra, ven, tal, no sé què. I això és el que ve. Naturalment, si tingueren que fer una pel·lícula de com invertís, jo què sé, Warren Buffett, doncs no l'aguantaries ni 10 minuts en el cine. Val? Per què? Pues perquè és ahí analitzar tot el que vos acabo de dir, amb molta paciència i tal, i invertir a llarg termini. Com sempre vos dic, la inversió ha de ser avorrida. I naturalment, si parlem de que ha de ser avorrida, doncs no la podem utilitzar per una pel·lícula d'estes que al final el que vol és entretindre al públic. Val? Les pel·lícules, doncs, en aquest sentit, també han fet molt de mal, no? És associar sempre a la bolsa en l'especulació o en operar ràpid i pues, això, i en els millonetis i en els robos estos de Wall Street i tal, però només reflexa un tipus d'inversió en bolsa, que no és, jo crec, ni la més recomanable. Val? Sempre vos dic el mateix, hi ha que invertir en un horitzó a 5-10 anys. Val? I això al final estem anant en contra de tot el que ens mostren aquestes pel·lícules que realment ens està mostrant només una manera d'invertir en bolsa. I són així per lo que vos he explicat, perquè naturalment el value investing, etc., pues, és avorrit, això no ho pots trasladar al cine. Però, clar, al final la gent pues, se queda en aquesta imatge de la bolsa que naturalment no reflexa la realitat o només reflexa una realitat parcial. Val? Sí que reflexa la realitat, però només d'una manera parcial. D'acord? Així que, bàsicament, la imatge que se té de la bolsa, que si és un casino, que si ho vas a perdre tot, etc., ve determinada tant com per la falta de formació com per les pel·lícules que s'han fet de bolsa. Bé, la meva experiència en borsa. Jo vaig començar a invertir en 2020, val? I pues, hasta ara que ha començat el 2025, més o menys són 5 anys invertint en bolsa, per a que pugues veure pues, una situació particular. Bé, a mi això, que t'ho cregues o que no t'ho cregues, no t'ofengues, però me la repampinfla, val? Jo sé que això és la veritat i és el que vull mostrar-te, però bueno, que algú diu, això és mentira, que tal, que qual, no pergues ni el temps ni digueu-meu en els comentaris ni res, perquè no t'ofengues, però és que me la repampinfla. Bé, jo vaig començar a invertir en 2020, val? I al final de l'any, com ja vos he dit, la bolsa, naturalment, si podeu imaginar totes les cagades i tot que vaig fer. Jo m'havia estat formant en 2019, m'havia format pel meu compte, havia llegit alguns llibres, havia vist molts vídeos, val? Però sí que és de veres que fins a 2023 no vaig fer ja un curset en un bon formador i tal i qual. Val? No, vaig gastar la pasta i ja vaig fer un curset avançat, anem a dir, en bolsa. Val? Però bueno,
2020 doncs, vaig invertir i vaig acabar palmant entre un 2 i un 3% al final de l'any. Sí que vaig començar a cobrar dividends, val? És molt poc, val? Jo crec que ja ho vaig dir en l'altre vídeo, jo primer me vaig enfocar a la inversió en dividends i després me vaig donar compte que per l'edat que tenia i tot no tenia massa sentit i vaig canviar la meva estratègia. Però bueno, vaig palmar un 2-3%, independentment de lo poquet que cobrara en dividends. En 2021 vaig palmar un 10% de rentabilitat. Això, per a que ho entengueu, és dels diners que jo he posat a els diners que valen ixes accions, vale? En aquest moment. Això està fet, és l'anàlisi que jo faig quan s'acaba l'any. Doncs vaig palmar un 10% de rentabilitat. Ara, sí que és de veres que vaig cobrar dividends i vaig vendre alguna acció que me va repercutir en una ganància patrimonial. ¿Vale? Però bueno, com palmes un 10%, en principi s'entén que és un mal any que palmar diners. En 2022, que va ser un any molt roïn en bolsa, vaig palmar entre un 20 i un 30%. A pesar de que vaig cobrar dividends i també vaig obtindre beneficis en la compra-venta d'accions. Però bueno, és un any roïn, estic palmant, s'aproximava més al 30 que al 20. En 2023, vale, a part de que ja me vaig formar més conscienzudament, anem a dir així, ja va ser el primer any que vaig tindre un rendiment positiu, d'acord? De rentabilitat, que vaig obtindre un 10%. Vaig cobrar dividendos, però ara sí vaig tindre pèrdues patrimonials, d'acord? Per tant, a pesar de la rentabilitat, doncs, tampoc acaba de ser un any bo, perquè sí que vaig tindre pèrdues patrimonials. Hi ha un parell d'accions que vaig dir, això és perdre diners pel trellat i quan tant es tallen les pèrdues millor. Així que vaig tindre pèrdues patrimonials. En 2024, l'any passat, que acabem de passar, sí que va ser un any ja molt bo, i vaig obtindre un 40% de rentabilitat en bolsa, que és moltíssim. Però el que vos dic sempre, igual que això és molt exagerat, però te pot passar un any que pergues un 10, un 15, doncs pot haver un any que potser tragues un 30, un 40, però no és lo normal. El que tens que intentar és el que sempre te dic. A llarg termini, doncs, intentar que la teva inversió en bolsa tinga entre un 10, un 15% ja està molt, molt, molt bé. Però si estàs per ahir, per el 10, per el 15% de la mitja de tots els anys que invertisques en bolsa, doncs és un rendiment òptim. Vaig tindre un 40% i vaig tindre dividends i ganàncies patrimonials que me vaig compensar en les pèrdues. Bueno, mentira, això encara tinc que fer la declaració enguany, no? Però aquestes pèrdues patrimonials, que també ho vaig fer així un poc, que vaig tindre en 2023, doncs me vaig a compensar les ganàncies patrimonials que ha tingut en este 2024. Quan tens pèrdues patrimonials en bolsa, el bo que té Hisenda en la declaració de la renta és que aquestes pèrdues patrimonials te les deixa compensar-te-les fins 5 anys. D'acord? Així que jo, per exemple, ara, quan declaro les ganàncies patrimonials, si encara la diferència, encara me queda alguna pèrdua patrimonial, podré compensar-la en la declaració de l'any que ve. I ara acabem d'encetar el 2025, ho vaig mirar ahir per a tindre una idea el més correcta possible i a dia d'avui estic en un 50%. Això és Trump, que vos vaig dir l'altre dia, d'acord? Perquè naturalment els arancels se van a follar a la gent, però clar, les empreses nord-americanes en principi són les grans beneficiàries. Però bueno, n'hi haurà que veure com va l'any i tota la pesca. El que vull que sí
és que se doneu compte de que invertir en bolsa és difícil perquè has de formar-te, d'acord? Has de cagar-la, has d'aprendre, etc. Jo antes també ho mirava tots els dies, ara només ho mire una vegada al mes, quan s'acaba el mes mire, si tinc que ficar alguna ordre la fique i m'olvide fins al mes següent. Vale? Vull dir, és un procés, vas millorant poquet a poquet, vas coneguent, cada vegada veus, tens més capacitat de veure, d'analitzar correctament tots els factors econòmics, val? Però, com veieu, hasta pràcticament l'any passat no he guanyat diners ficant-me serio, val? És a dir, és molt complicat, però des de luego és molt atractiu i el que parlem sempre, a llarg termini, si te formes, si invertixes bé, no tens per què perdre diners. Però, naturalment, implica un procés, un aprenentatge, etc. Què passa? Entrar així, molta gent invertix, compra accions, ven accions, tal, sense estar format. Val? I això al final doncs, afecta també a la bolsa i afecta a la imatge que se té de la bolsa. Val? Però bueno, volia mostrar-vos el meu cas real, és un cas real, si t'ho creus bé i si no, pues, me dona exactament igual, vale? Però per a que poguereu veure pues, un cas personal i se poguereu fer una idea de com pot ser l'aprenentatge i la inversió. Bé, algunes conclusions. El que està claríssim és que per invertir en bolsa, per entendre la bolsa, per tot el que tu vulguis, has de formar-te. Val? Hi ha molt de contingut gratuït per ahir per internet, val? Però jo crec que aplega un moment que sí que ja s'ha d'intentar formar-se en algú competent. Jo me vaig formar en el curset avançat d'invertir des de zero, que és de Fernando Sánchez, que hi porta un family office de la seva oficina, antes estava en True Value, és a dir, és un tio que porta 15-20 anys visquent de la bolsa. Vale? Així que el meu consell, si vols formar-te per aprendre a invertir en bolsa i tal i qual, és que primer aprofites el contingut gratuït o els llibres que n'hi ha de bolsa, etc, però que si ja vols formar-te en sèrio, anem a dir, que busques un curset d'algú competent o un curset o una formació o el que siga d'algú competent i ja que te gastes la pasta. ¿Vale? Però el que està clar és que per saber invertir en bolsa, invertir correctament, etc, has de formar-te i també has de portar un seguiment de les accions. Per això, per exemple, jo en el meu cas, com a màxim vull tindre 10 accions en cartera. Més no. Per què? Pues perquè realment quan publiquen els resultats trimestralment, anualment, s'ha de intentar fer un seguiment, si passa algo molt gordo, o si ara s'endeuten a lo bèstia per lo que siga. Realment, per a fer una inversió i portar-la correctament, hi ha que fer un seguiment de les accions. D'acord? Així que ja sabeu, és fonamental la formació tant com per entendre la bolsa com per a saber invertir en ella. I si no, pues a partir d'ahir sempre sentiu la bolsa és un casino, pues continuareu pensant que la bolsa és un casino o que el que siga. I com també vos vaig ensenyar en el vídeo de les tendències, la tendència de la bolsa en el llarg termini és alcista. Val? Bé, com vos dia de les pel·lícules i com ja vos he dit en altres vídeos, és que la gent que fa trading, el 90% perd diners. Palma pasta.
Vale? Per què? Perquè l'aspecte psicològic en la bolsa és fonamental. Vale? El fear of missing out, tindre por a quedar-te fora. Bueno, al final, la psicologia humana i la dopamina i tot això, gestionar tot això és complicat. Val? Així que la millor manera, o per lo menos la que més resultats han donat al llarg de la història, i tens a Warren Buffett, que és el millor, però tens a Stanley Druckenmiller, tens a Peter Lynch, tens a gent que ha anat sempre invertint a llarg termini utilitzant tots aquests tipus d'inversió que ja us vaig explicar, vale? El value, el growth, la cartera permanent, això són maneres d'invertir o inversió en dividends. Val? Però sempre, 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 no me cansaré de dir 70.000 vegades, hi ha que pensar a llarg termini, mínim 5-10 anys. Si no te planteges la inversió en bolsa i Xina, és pràcticament segur, jo diria quasi un 100%, que vas a palmar pasta, palmaràs diners. Això és a Xina. A lo millor tens un col de sort, però el més normal és que palmis diners. Vale. I el que sempre vos dic, si voleu invertir en bolsa i oblidar-se i no tindre ni pajolera idea d'invertir perquè no teniu ganes de formar-vos i de perdre el temps o perquè la bolsa vos la repampinfla parlant mal i a pressa, doncs la millor opció són els robo-advisors de fondos indexats. Per què? Perquè repliquen a un índex. I si repliquen a l'S&P 500 o a l'Standard & Poor's 500 vol dir que invertiran en les 500 millors empreses dels Estats Units. Quanta quantitat? En funció del pes que tinguen en l'índex. Vale. Al final heu de pensar que els fondos indexats batixen a la gran majoria de la gent que inverteix en bolsa o als fondos de gestió activa, etc etc etc. És una manera molt bona d'invertir en bolsa a llarg termini sense tindre ni pajolera idea de la borsa i tindre que formar-te ni res. Així que això, sense ser una recomanació d'inversió, és la meva opinió, val? Però jo crec que el millor per a invertir en bolsa sense formar-te i aprendre realment el que és la bolsa és els fondos indexats. Els ETFs també són molt bons, però ja vos vaig explicar que fiscalment en Espanya interessen els fondos indexats i no els ETFs per la seva forma jurídica. Així que, si no vols calfar-te el cap, el robo-advisor de fondos indexats. D'acord? I ahir li tens que ficar la pasta i tu t'olvides i estaràs invertint en bolsa a llarg termini, val? Sense necessitar formar-te en la bolsa. I això és el que hi ha, i aquestes són les meves conclusions. I així no te les he contat. I bé, res més, donar-te les gràcies si has estat ahí veient el vídeo. A la setmana que ve, les fórmules dels diners. Recorda la mítica frase, controla la pasta i seràs més feliç. I bé, avui també vull anunciar-vos que vaig a fer un curset gratuït de finances personals per a xiquets. Val? Perquè com és algo que al final jo també me tinc que formar per a poder ensenyar-li als meus fills, val? Doncs vaig anar formant-me i vaig anar fent. Això no tindrà ninguna regularitat, val? Serà a part del vídeo setmanal, però bueno, conforme vaig preparant-me i tal, aniré ficant-vos. Val?
I mira, si vos pot aprofitar per a introduir les finances personals en els vostres fills, perfecte. I si no, com sempre, ahí ho teniu. Voleu bé, i si no voleu, també és el que hi ha. Però ja vos dic, no tindrà una periodicitat, en funció serà com vaig a formar-me jo i vaig a mirar-me i conforme, perquè això vull fer-ho ben fet. Vale? Però bueno, ahí vos ho anuncie i poquet a poquet, a part del vídeo setmanal, el vídeo setmanal no vaig a fallar mai, doncs ahí el tindreu, per si voleu, jo què sé, estar. Ara! La setmana passada no pogueres veure el vídeo per lo que fora, sí, el tens. I si per contra te mola el canal i aprens i t'ho passes bé i el que siga, sí, tens un vídeo interessant. Si te mola el canal, no l'abandones i continua veient-me.